Si desitges inscriure't a les trobades lingüístiques en línia, primer de tot cal que creïs un usuari o, si ja en vas crear un, que t'hi connectis. Per fer-ho, has d'anar a la part superior de la pàgina web i clicar sobre El meu compte. Una vegada dins la pàgina de connexió d'usuari, si és el primer cop que et connectes, hauràs de clicar damunt de Register i posar el teu correu electrònic i una contrasenya. Si ja tens un compte d'usuari, hauràs de clicar damunt de Login i omplir les caselles amb el correu electrònic i contrasenya amb les quals et vas registrar. Un cop fet això, has de clicar sobre el botó situat a la part inferior. Una vegada ja estàs connectat com a usuari, ja pots anar a escollir les trobades lingüístiques que t'interessin. Per fer-ho, has de clicar sobre la pestanya Trobades en línia del menú principal de la pàgina web. En aquesta pàgina pots utilitzar els filtres d'idioma, dia de la setmana, hora i moderador per tal de trobar les trobades lingüístiques en línia que més s'adeqüin a la teva disponibilitat i interès. Per tal de poder inscriure't a la trobada has de clicar damunt del text en taronja Add to Cart. Automàticament veuràs com a l'icona de la cistella de la compra situada a la part superior ens indica el número d'articles que hi tenim. Tot seguit, cal que cliquis sobre la icona de la cistella de la compra, omplis les caselles amb les teves dades personals i facis el pagament. Aquest el pots fer tant amb targeta de dèbit o de crèdit com a través de PayPal. Assegura't que marques la casella de termes i condicions i clica sobre el botó Place Order per tal d'efectuar la comanda. Per accedir a les trobades lingüístiques a les que t'has inscrit, cal que vagis al teu espai personal. Per fer-ho, clica sobre el botó La seva reserva aquí i ja dins del teu espai d'usuari, clica sobre la pestanya Meetings del menú. Aquí hi trobaràs la trobada o les trobades que tinguis reservades, així com els enllaços d'accés al Zoom, tant per via web com des de l'aplicació. Si et surt aquesta finestreta, has de clicar sobre openzoom.us per permetre que l'aplicació Zoom obri l'enllaç. Si no et surt, clica directament sobre el botó blau Launch Meeting.